Bon dia, benvinguts. Sabeu que són 10 anys d'aquesta exposició permanent del MACA a Cornellà. Als amics li diem macaco. I doncs estem molt contents de veure-us i som molt contents de tenir aquí dos amics importants per nosaltres, que són el Joan Antoni Blanc, i aquí teniu una petita exposició de les últimes coses que ha fet, i el Guillermo Fernández, que és museista. Correcte? Sí. Que és un neologisme que es va inventar dintre de l'àmbit del Museu Transformador, perquè el Guillermo, que té un recorregut molt ampli i molt interessant a nivell de construcció del discurs museogràfic o museial en general, va començar a reivindicar el fet que les persones que treballen dintre d'un museu, d'una entitat patrimonial o com nosaltres, una cosa que es va crear, una col·lecció que es crea i que canvia dia a dia, era una feina com moltes altres, no? I doncs, com hi ha un músic, com hi ha un ofici, hi havia d'haver-hi un nom que expliqués que el de fer, crear, pensar, dissenyar exposicions i museus podia ser un ofici com digne, com el que toca el piano en un bordel, per exemple. Total, la cosa, ell té un recorregut molt gran, va treballar molt amb el Wagensberg, i doncs és un dels responsables d'un dels projectes museals europeus més importants dels últims anys, intentant un discurs, un llenguatge diferent. És autor d'un parell de llibres indispensables per qui vol tenir una idea del que és, que vol ser un museu en el segle XXI amb una vocació educadora, el Museu Transformador, i l'altre sobre el llenguatge dels museus, que es poden trobar en Amazon, que els podeu comprar o el podeu llegir gratuïtament, perquè també té aquest tipus d'inquietuds que ens sembla que també ens acomunen molt. Total, tot el que nosaltres fem d'una manera naïf, inventant-nos pas a pas les coses, ell la fa pensant. I això però és molt interessant, perquè vol dir que també aquesta manera, la passió, té una vertent que és racional i que és una vertent que es pot transformar en un discurs amb cap i cua. Nosaltres tirem això, pedretes a l'estany. Ell llegeix els cercles que fan. Va ser per nosaltres, pel MACA, molt important, perquè quan vam muntar l'exposició itinerant a Tarragona, ell viu a Tarragona, ens va fer aquest tipus de lectura de l'impacte que tenia l'exposició amb el públic. Cosa que és molt difícil de fer, perquè només el paràmetre quantitatiu no serveix. I serveix un paràmetre qualitatiu, però el paràmetre qualitatiu és difícil de veure si no tens els ulls entrenats. Vam trobar els seus ulls, que estaven entrenats, i això ens va servir moltíssim per evolucionar en el nostre discurs. Doncs és un grandíssim plaer per mi presentar-lo, i no dic res més perquè et deixo la paraula. Si voleu saber de la seva biografia, és molt fàcil trobar-la, no cal que esmenti jo els seus èxits, que són molts. Vale, gràcies. Moltes gràcies. Doncs bé, moltes gràcies per aquesta introducció. Guido, ja saps que jo sóc un fan del Museu de les Matemàtiques. Jo penso, no dic per regalar-li la sua, jo penso que heu fet una grandíssima tasca, sobretot perquè per mi representeu un cànon de museu. Jo trobo que la vostra estructura dintre d'una organització del tercer sector és perfecta per als museus. De fet, grans museus del món són organitzacions com la vostra. I jo crec que heu donat, diguem-ne, una clara prova de com funcionen aquest tipus de museus i com poden fer moltíssima tasca social amb molt pocs recursos. Una cosa que sovint ens trobem, que museus molt més grans no funcionen de la mateixa forma o no tenen la mateixa efectivitat.
I ara us explicaré unes quantes coses, sobretot relacionades amb el llenguatge museogràfic, que és una mica el tema que hem vingut parlant des de fa temps amb el Museu Transformador, que és aquesta iniciativa de la que us parlava Guido. Sisplau, sentir-vos completament lliures de preguntar, de parar, m'agradaria que em diguéssiu qualsevol cosa per mi. Donar xerrades és una oportunitat de rebre i de sentir a les persones, sobretot. Així que, sisplau, feu-ho lliurement. I també demanar-vos disculpes perquè surto d'un catarro i tinc una veu una mica així, però bueno, ja espero que em vagi bé. Doncs hi ha una cosa que per la qual m'agradaria començar, i és el fet de que de vegades se'ns passa, deixem de banda la importància de com d'aquest canvi que s'ha donat i que de vegades sembla massa tàcit, i cal expressar-lo d'una forma concreta. Què és el que diferencia el museu tradicional del museu contemporani? Quan parlem de museu contemporani, parlem d'un museu que ha acceptat d'una forma explícita una funció comunicativa, una funció fins i tot educativa. Això, que ara ens sembla habitual i normal, no passa fins a la dècada dels 70 del segle passat. Abans els museus no tenien aquesta funció, tenien una funció de conservació. Però és a partir d'aquell moment quan apareix aquest concepte. Aleshores, fixeu-vos, passem d'una finalitat, que era el museu en si mateix, a un mitjà de comunicació. Això fa que canviï molt el concepte del museu i sobretot té una derivada molt interessant, i és que els museus, encara que semblin entitats molt antigues, des d'aquest punt de vista són molt noves. D'aquí una mica les friccions que sovint ens trobem els professionals. Mireu, aquí teniu una foto d'un museu tradicional de col·lecció. En aquest cas us he posat les Ciències Naturals de París, us podeu imaginar. I aquí teniu una foto de l'Exploratorium de San Francisco, que segurament sabeu que és el primer museu que va inventar allò que en diem interactivitat, una paraula que després m'agradaria matisar-vos una mica. Quines són les diferències que veieu? Ara us faig aquesta pregunta perquè ja veureu dintre d'una estona a on vull anar a parar. Us atreviu? Sergi? Exacte. Això és el que després aspiro a d'alguna forma, explicar-vos plenament en què consisteix aquest canvi. Però fixeu-vos que és molt fàcil identificar ràpidament una vocació, si no educativa, almenys sí comunicativa. Ja veureu a on vull arribar. Fixeu-vos, ara faré aquí un petit parèntesi per tal d'arribar al concepte del llenguatge museogràfic que vull arribar. Fixeu-vos, qualsevol cosa, qualsevol missatge, ho podem desenvolupar mitjançant diferents recursos comunicatius. Si jo agafo qualsevol cosa, una dada, una emoció, una pregunta, i l'articulo mitjançant el llenguatge escènic, que abans estava parlant amb el Sergi, precisament, el producte, normalment el diem una obra de teatre, i hi ha un espai dedicat, després us diré per què està entre cometes això dedicat, que és el teatre. Podríem posar més exemples, el llenguatge cinematogràfic, sabeu que el cinema pràcticament no existia al principi del segle XX i ara és un llenguatge revolucionari. Té com a producte la pel·lícula i té un espai dedicat, que és la sala de cinema. Exacte. Fixeu-vos, amb un afegit interessantíssim, mentre que a la sala de cinema no podem conversar, a casa sí que podem conversar sobre la pel·lícula. Fixeu-vos com... No, m'interessa molt això, perquè veieu com l'espai canvia radicalment la... Bueno, és veritat. Això és la... Clar, el del cinema, el bo que té és que te resulta una experiència molt més immersiva. Ara que diuen d'experiències immersives, això està inventat pel cinema fa molts anys, que seuen allà, te paguen el llum, no? Però bueno, no parem aquí. Podríem parlar del llenguatge literari, llibre. De vegades em diuen, i el blog? Bueno, també. I podem dir a casa, una biblioteca, d'acord? Això seria més flexible. Podríem parlar d'algú més, segur que us ha acut algun, no? La música, habitualment en diuen. I arribem al nostre. Identifiquem que hi ha un llenguatge
ens permet processar aquelles dades i donar com a resultat, com a producte a l'exposició, i finalment aquesta exposició va a un museu, d'acord? Això és un concepte que ha estat un canvi radical en la forma d'entendre el que fa el museu, és a dir, és un llenguatge més, d'acord? Hi ha una cosa, el que sigui, li apliquem aquest llenguatge i obtenim una altra cosa que es diu exposició. Insistint una mica més, aquí està Picasso, vol comunicar el drama de la guerra, ell té un llenguatge també, un llenguatge que domina, és molt important aquest domini tècnic, el que deia el Guido, que aquí i tant que ho domineu, i el resultat en aquest cas és un quadre, d'acord? Hi ha una intenció comunicativa sempre, i també, molt important, hi ha un procés creatiu i un domini d'aquella tècnica. Aquesta pregunta us la llanço novament. Després del que us he dit, he agafat El Renacido com podia haver agafat qualsevol altra pel·lícula o qualsevol altra novel·la que hagi anat al cinema. Per què val la pena veure la pel·lícula i llegir el llibre? Perquè són diferents llenguatges. I són absolutament, i aquesta és la paraula clau, complementaris. És a dir, jo puc veure la pel·lícula, llegir el llibre i tenir una percepció sobre el mateix complementària, més enriquida. Amb la qual cosa, fixeu-vos, és importantíssim que quan fem una exposició sobre un tema, és a dir, si hem de fer una exposició sobre El Renacido, hauríem d'aportar alguna cosa singular que no estigui ni en el llibre ni en la pel·lícula. I això sabeu que no sempre passa. Sovint les exposicions són massa descriptives, tenen massa text i no aporten una cosa nova. Aleshores, clar, arribem a aquesta pregunta necessària. Què és allò que només el museu pot aportar? De vegades tenim definicions, per exemple l'ICOM, sabeu que fa una definició regularment de museu, però pensem que d'alguna forma es perden una mica en tot allò que un museu pot oferir. Clar, un museu contemporani pot fer moltes coses, de fet hi ha alguns que fan aniversaris, però la pregunta és, què és allò que només el museu pot oferir? Si us acut alguna cosa, abans de que us digui el que nosaltres o jo en el nostre discurs argumentem. Aquesta és una clau. És un llenguatge, ara ho veureu, és un llenguatge que es produeix en el context d'una conversa. Això no passa amb altres llenguatges. Fixeu-vos, quan llegim un llibre, podem comentar-lo, però en el moment que llegim és una experiència estrictament individual. Una vegada una senyora em va dir, no estic d'acord, perquè jo de vegades agafo un llibre de la biblioteca que algú ha subratllat i tinc una sensació de que dialogo amb aquella persona. Pues, bueno, no li falta raó, No subratllo els llibres de la biblioteca, però seria una forma. Normalment els llenguatges tenen aquesta capacitat. Com dèiem, abans del cinema, era un cas d'una experiència estrictament individual fins que li hem portat a l'àmbit domèstic, al qual es converteix en una experiència dialogada. Però en el museu la conversa és un factor fonamental. Però hi ha un altre, que és que les coses que hi ha allà estan allà, són reals, són tangibles. Això és el que nosaltres venim a buscar a un museu. Si observes les millors pràctiques, te n'adones que aquest és el leitmotiv que mai no falla. Com deia Jorge Wagensberg, la gent torna per molts motius a un museu, però mai per tornar a veure un vídeo. Perquè el que realment recordem, si us fixeu, si feu l'exercici, veureu que quan aneu a un museu recordeu alguna cosa que estava allà i era tangible. Això d'alguna forma ens obre un món que per una banda és una aposta i per altra és fascinant. Per què dic que és una aposta? Perquè heu sentit molt sovint, i ara es diu molt, que hi ha museus virtuals. Això del museu virtual podria ser un oxímoron en cert sentit. Perquè una cosa és que el museu tingui una bona web i una altra cosa és que un museu sigui virtual. Un museu es caracteritza perquè el que anem a visitar està allà i comparteix l'espai amb nosaltres, la presencialitat, d'acord? El que deia l'Anton, l'experiència social. Això és un altre factor bàsic. Això posa en qüestió, amb tot el respecte per a aquests professionals, perquè hi ha visitants que això li dona molta importància, posa en qüestió les famoses audioguies, d'acord? Aquestes audioguies tenen moltes aplicacions
hi ha persones que tenen algunes dificultats i tal, les poden fer servir, però normalment també poden anul·lar un factor clau de l'experiència de la visita, que és la conversa. La conversa que sobretot és de grans resultats quan es dona entre pares i nens petits. Això està molt estudiat. I és un gran producte de la visita al museu. Vale. Acceptem això, no? D'acord, imaginem que diem, sí, el museu és, són coses reals, però com resols el fet de que la realitat no només és el que toco, és també el que succeeix, és una suma de... No vull entrar en física quàntica, però la realitat és també temps. Doncs bé, l'argument ha de ser una mica doble. Per una banda tenim l'objecte, aquí teniu el crani de Miguelón, que és un element bàsic del museu, hi ha objectes que ocupen i són i ocupen l'espai, però també tenim fenòmens, d'acord? Que passen i ocupen el temps. Això és un aspecte importantíssim perquè és el que ens obre el concepte del museu contemporani i ens dona un pas més de lo que era el, per nosaltres parcialment denominat museu interactiu. Una altra pregunta d'aquestes, quan poso aquest titular verd, és que aspiro a que em comenteu alguna cosa. Aquesta és una foto bastant dolenta d'una exposició que jo vaig portar molts anys de la Fundació La Caixa, que es deia Essències i Fragàncies Naturals. Era una col·lecció d'olors, de 40 olors més, hi havia més, i les persones anaven pot per pot olorant diferents olors del món. Ara està bastant popularitzat perquè els perfumistes i els xampús donen molta oferta, però en aquella època doncs, la fava tonka, el macis, no eren olors molt habituals. Aquesta exposició va ser un èxit absolut. De fet, la van tancar, jo penso, una mica, entre nosaltres, una mica per avorriment, perquè portava 17 anys i hagués pogut estar voltant i voltant. Per què penseu que va ser tan exitosa? Pensant una mica en el que us deia de l'aportació, de lo que només pot fer un museu. No podia fer-se per internet, que deia un senyor que coneixia jo. Tot allò que no es pugui fer per internet, segur que el museu ens funciona bé, perquè és el nostre camp, és el nostre core business, que diuen els anglosaxons en temes de business. El que ens caracteritza, el que ens dona la avantatge competitiva, és fer coses que no es puguin fer per internet. Ho dic com una mica d'acudit, perquè ja sé que hi ha molts recursos, però penseu que tot allò que hagi, que calgui venir, és el que ens donarà la capacitat de no ser prescindibles, de ser necessaris. Les bones exposicions sempre s'ha de tornar. Deia Jorge també que un bon museu no és aquell que anava a les persones, sinó aquell al que les persones hi tornaven. Que per altra banda és lo normal, si tu vas a un bar i veus que hi ha de primer plat 7 primers i 7 segons, no és perquè ho mengis tot, és perquè agafis un o dos i altre dia ja agafaràs altres, no? I aquesta idea de tornar és superpotent. Allò de dir, has anat al museu? Vens amb mi al museu? No, que ja vaig anar. Bueno, quan diem, vens amb mi a la platja, no diem, no, que ja vaig anar un dia. No, tornem. Pues aquesta hauria de ser la mateixa dinàmica. És una mica el llegat de Jorge Wagensberg, d'acord? La reivindicació de la realitat com un gran actiu del museu. Val, hem dit la realitat, espai i temps. Doncs podem imaginar l'exposició com una mena de dono, formada per objectes que estan ocupant l'espai, fenòmens que ocupen el temps i les persones que estem aquí relacionant-nos amb els nostres sentits. És fonamental, perquè toquem, perquè no sé què, perquè veiem. No cal tocar tampoc, la interactivitat no és estrictament una experiència tàctil, és una experiència de contacte. I a sobre entre ells es relacionen mitjançant la conversa. Això seria un mecanisme similar. Una vegada em va dir una senyora, bueno, però jo de vegades vaig amb el meu fill
anem a bussejar, agafem unes petxines, ens posem a mirar-les a la platja i és una mica el mateix. Dic, clar, és que és el mateix. El museu l'únic que fa és optimitzar aquestes experiències de contacte amb la realitat, donant-les en les millors condicions. Aquesta és una mica el discurs amb el que podríem explicar el museu. De vegades ens passa, per exemple, que et diuen, no, és que jo això dels planetaris no ho entenc, perquè jo, si vull veure el cel i les estrelles, doncs vaig al meu poble, allà dalt, i bueno, serà vostè que pot anar a un poble i veure les estrelles. El museu el que aspira és a donar aquesta experiència a tothom. Aquesta experiència de les petxines, de vostè amb el nen bussejant, el museu aspira a posar-la a l'abast de tothom. Però clar que és el mateix mecanisme, no és res inventat, diguem-ne. Bueno, ara tornem a aquella diapositiva. Fixeu-vos que ho podem explicar d'una altra forma nova. Aquells museus només hi havia objectes. Aquests altres més contemporanis només hi ha fenòmens. No és que aquests fossin millors o més evolucionats que els altres. És que havien apostat per un recurs que inicialment no s'havia fet servir. I ara ja que el coneixem, ja podem parlar del museu d'una forma holística. És a dir, un museu que té objectes i que té fenòmens. No cal separar ambas coses. I vosaltres aquí al MACA penso que doneu un exemple de fins a quin punt aquesta connexió és possible i és el que realment pot funcionar, és l'efectiu. Ara no llegim aquesta notícia, però us explico molt ràpidament. Al Prado, fa poc, en alguns quadres han posat un pot amb olors. En aquests quadres que són tan florits, han cridat a un perfumista i va fer, seguint una mica les flors i tal, una mescla de com podia olorar aquest quadre. Com podríem explicar aquest interès del Prado? Se us acut? És a dir, que no només és una intenció del Museu de Ciència. Els museus, altres museus, tot el que us dic està una mica orientat als museus de ciència, perquè bueno, nosaltres som d'aquest origen, però heu de pensar, m'agradaria que ho penséssiu des del punt de vista de que per qualsevol museu serveix. I a poc els museus que només tenen objectes van identificant nous recursos que són purament museístics. Bé, ara entraré una mica més a fondo, sense intenció de liar-me massa, i m'agradaria fer-vos una petita explicació primer del concepte de literalitat i metàfora, perquè veureu quina és la capacitat de la metàfora en el llenguatge museogràfic. Mireu, aquí teniu aquesta frase, parlem una mica de la metàfora en el llenguatge escrit, que és la que més habitualment fem servir. Teu marit no vindrà avui. Val? Aquesta frase pot ser absolutament literal, perquè es la diu un veí que ha vist que el marit se quedava penjat amb el cotxe, el teu marit no vindrà avui. O pot tenir un sentit absolutament metafòric quan li diu el detectiu a una senyora que li ha contractat perquè sospita que el seu marit l'enganya, li diu, el teu marit no vindrà avui. Fixeu-vos com la mateixa frase pot tenir un sentit o pot tenir un altre, i estem parlant de les mateixes paraules. Un altre exemple. Bueno, doncs és una forma de dir, però potser hi ha un cas que un senyor li havia enviat 1000 vegades un correu electrònic. No? Aquest concepte de la metàfora, que habitualment estem acostumats a veure el llenguatge escrit i parlat, també existeix en altres llenguatges. Mireu un exemple en el llenguatge fotogràfic. Mireu aquesta foto. Pot ser una foto absolutament literal si pensem que l'ha fet un mosso a un cotxe que estava aparcat. Prosaica i literal. Però si s'ho ha enviat una noia al seu nòvio perquè van començar a sortir el 9 d'abril del 21, canvia radicalment, passa a ser una foto metafòrica, profundament poètica, i era la mateixa foto. Mireu un altre cas, segur que coneixeu aquesta famosa foto. Comencem per la part metafòrica, és una bellíssima metàfora de com estan embrutant els mars, no? Però també la podríem identificar amb literalitat. Bueno, doncs potser podria venir un professor de zoologia i dir, fixeu-vos les capacitats prènsils de la cua del cavallet de mar. No? Aquesta mateixa capacitat també la té el llenguatge museogràfic. Sabeu què és això? El cilindro de Ciro, en el British.
És un cilindro, sembla que la foto està una mica deformada, és un cilindre d'escriptura cuneiforme. És una peça purament literal, se representa a si mateixa, no està enviant cap altre missatge tret del potentíssim missatge que ja envia per la seva pròpia naturalesa. Però aquí, que és el Museu de València, amb uns ferros i uns vidres han fet una cadena d'ADN. Quan ens apropem aquí no ens interessa veure ni ferros ni vidres. El que estem mirant és la metàfora de lo que representa. Amb la qual cosa aquest és un recurs molt potent del museu contemporani. Mireu, una taula d'entrada que el Guido sempre diu que m'agraden molt i és veritat que m'agraden. I aquí ho resumeix tot. Imagineu-vos que agafem els actius del llenguatge museogràfic, que hem dit que són els objectes i els fenòmens, i els relacionem amb la seva capacitat comunicativa. Posem l'objecte que està i ocupa l'espai i el fenomen que succeeix i ocupa el temps. I aquí en l'altre eix posem l'ús literal, presentant, o l'ús metafòric, representant. Imagineu-vos un objecte que s'està presentant. Tenim una peça, el recurs de tota la vida, del llenguatge museogràfic. Imagineu-vos un objecte que està representant, en diem model, aquella cadena d'ADN. No és que ens interessi el ferro i el vidre, ens interessa el que representa. Imagineu-vos un fenomen que està presentant-se obertament i literalment a si mateix. En diem demostració i finalment un fenomen que d'alguna forma està representant una altra cosa, li diem analogia. Us posaré un exemple de cadascú. A veure si... Bueno, ho faré passar, no passa res. Mireu, aquest és l'exemple de la peça, un meteorit. És una peça potentíssima dintre d'un museu perquè genera moltes preguntes. Les persones pensen quants milions d'anys això haurà voltat pel firmament i ara jo ho toco. El bo que té, des del punt de vista museístic, és que són molt durs, ja sabeu que normalment són com de metall, i es poden tocar. I això li dona moltíssima potència als museus. Els meteorits són un gran recurs museogràfic com a peces. Es representa a si mateixa. Això ho podeu veure aquí al Museu Nat. És una peça més o menys així, feta de fibra de vidre, que representa un cloroplasto. Clar, no ens interessa ni la fibra de vidre ni la pintura. Ens interessa el que representa. És un model, un exemple de model. Coneixeu aquestes formigues, les formigues que tallen fulles, és un exemple d'una demostració. Aquí podem veure aquestes formigues que porten, com tallen les seves dents, com porten els trossos de fulles. I d'alguna forma tenim aquesta experiència profundament fenomenològica. Però hi ha altres tipus de fenòmens. Aquí teniu una creació de CosmoCaixa que representa les molècules d'un gas. Imagineu-vos ja dintre, potser ho coneixeu, ja dintre uns ventiladors i aquestes pilotetes com de ping-pong es mouen com a boges dintre. No? Fixeu-vos, és un fenomen, però no ens interessa amb les pilotes xocant, ens interessa el que representa el fenomen, que són les molècules dels gasos. D'acord? Bueno, això ho passarem una mica. Us explico aquest, que és un que vam fer per el Science Gallery fa temps i és molt interessant. Fixeu-vos, a veure si ho puc resumir. Una de les coses més interessants que coneixem poc és la enorme força que fa el nostre cor per injectar en cada batec més o menys 100 centímetres cúbics de sang en l'artèria aorta. D'acord? El sistema circulatori li fa molta impedància i ha de fer un gran esforç injectant cada vegada en cada batec això. Nosaltres vam reproduir exactament aquestes forces i aquest tub de goma que veieu aquí era exactament de les dimensions de l'aorta i donant aquí una manxa que estava ja ponderada tu podies simular el batec del cor i notar com la pressió que feia exactament la sang entrant. És una pressió molt, molt potent, és una pressió molt, molt considerable. Aleshores teníem aquesta experiència profundament tàctil però també profundament intel·lectual. Fixeu-vos que m'ha costat una bona estona explicar-vos això. És normal, perquè estic utilitzant un altre recurs, que és el llenguatge, per traslladar malament una experiència que no puc descriure, que és que si la pogués descriure en paraules no caldria. Aorta flow. En fi, l'ego. Per què he posat aquest l'ego? Perquè els fenòmens i objectes configuren un l'ego que hem de saber treballar d'una forma conjunta i interdependent.
és molt difícil fitar una cosa de l'altra. Jo sempre tinc la idea de que, si seguiu una mica la saga aquesta, sabeu que aquests robots estan com connectats, són intercomplementaris, no sé què, no? Pues els fenòmens i els objectes els passen el mateix. Per aconseguir certs fenòmens necessitem certs objectes, hi ha objectes que són capaços d'interactuar amb fenòmens, és molt difícil desentranyar-los. I aquest símil també m'agrada molt, perquè al final, fixeu-vos que us ho he explicat jo en una estona, però la complexitat d'aquesta feina amb el llenguatge museogràfic és immensa. A mi em recorda el tema dels escacs. Els moviments dels escacs bàsics els podeu assumir en una hora, però després podeu estar literalment tota la vida dedicats als escacs per la gran complexitat de les interaccions mútues. No? És una mica el que ens passa també. Bueno, aquí veieu un exemple. Necessitem un oscil·lador de Van der Graaff, que és un objecte, per aconseguir un fenomen. I aquí veieu un altre exemple. El tauró tan habitual en els aquaris combina a la perfecció un objecte fantàstic, hem d'admetre que un tauró és un objecte, al final, amb un munt de fenomenologia, el moviment de la seva boca, el moviment de la cua, d'acord? I sobretot ens demostra la capacitat de l'objecte real. Imagineu-vos que l'aquari de Barcelona diu, no, és que el tauró menja massa, ara el treurem i posarem un vídeo d'un tauró. Pues segurament seria el final de l'aquari. Per què? Perquè no haurien entès que la gent el que vol és l'experiència amb la realitat tangible. Mireu, una cosa que és habitual i que es relaciona amb el model. Hi ha coses que no es veuen per massa petites. De fet, el món que veiem és només el 20%. La major part de les coses no les veiem perquè són molt petites. Aquí hi ha potser uns gèrmens que jo no puc veure, són microscòpics, i moltes coses són massa grans perquè les vegi. Són macroscòpiques, com els planetes, no?, que ens envolten. I molta tasca del museu, que connecta molt bé amb el tema dels models, és el que diem aquesta tasca mesoscòpica, és a dir, portar tot això a un plano que em permeti la percepció amb els meus sentits. Veureu que molta de la feina que fem als museus és d'aquest tipus. Aspirem a aquesta mesoscopia. Sabeu que meso significa al mig. Aleshores busquem aquesta aspiració. Passaré per aquí molt ràpid. Hi ha altres recursos que poden auxiliar el llenguatge museogràfic, però sempre que no ens passem. Haureu vist exposicions que estan fetes... Jo no sé com podem aspirar que avui en dia una persona estigui llegint dempeus una hora amb els mitjans que tenim, paraules a les parets, hem vist autèntiques barbaritats en aquest sentit, fins al punt de que podem posar en dubte que siguin exposicions, d'acord? Aquesta diapositiva la posava abans de que aquests establiments fossin tan famosos i feia la broma de dir, sabeu quina és aquesta exposició? I els alumnes estaven una estona mirant fins que els deia, no, si és una botiga de... Perquè durant molt de temps hi ha hagut aquesta pantallitis, d'acord? Posar-nos un munt de recursos de vídeo, que està molt bé, el llenguatge del vídeo té molts actius, però té els seus propis espais i té molt poc sentit en una època que tots portem un dispositiu que pot reproduir el que vulguem. Aleshores, estan molt bé aquests dos recursos, aquí no pararé massa més, com a auxiliars, però no poden ser nuclears com passa sovint. Mireu, això no és propi només del llenguatge museogràfic, el llenguatge cinematogràfic també ho fa servir. Totes les entregues de Star Wars comencen amb aquella parrafada que espera en l'espai, que tots coneixem, i que situa molt bé l'espectador des del llenguatge escrit. Però imagineu-vos que durés mitja hora. Al final diríem, bueno, tu, jo he vingut a veure una pel·lícula, no a llegir. No? És continguda, és una mica només. Això, amb els museus, és molt important que ens passi. Clar que sí, la cartela, un ròtol, però en el seu just, en la seva justa funció auxiliar. Us posaré alguns exemples de que el llenguatge museogràfic no només està en el museu. Molt sovint està en altres àmbits, però no de forma explícita. Ja no només em refereixo al museu corporatiu, que sabeu que són empreses que han vist en els museus un llenguatge fantàstic per poder comunicar els seus productes, serveis i valors. Un dels museus més visitats de Catalunya és el Museu de les Caves Codorniu. I no oblidem que és un museu d'una empresa, però fan una tasca molt interessant.
Em refereixo més aviat a aquestes coses. Això és una foto del Decathlon. És una pilota de futbol que ells presenten oberta, perquè vegis com està feta per dintre. Fixeu-vos com estan identificant recursos de la tangibilitat. Podríem haver posat unes fotos, podríem haver posat un vídeo. Han posat la pilota tallada, d'acord? Això no són més que escenografies. IKEA té una web absolutament completa, però mai no renuncia als seus famosos showrooms, perquè saben que la gent vol un contacte tangible. Veure, provar, contextualitzar i també conversar. Fomentar la conversa entre els compradors. En aquest cas, l'objectiu no és educar, com en el museu. L'objectiu és molt legítim, és vendre els seus mobles, però fan servir recursos del llenguatge museogràfic. Objectes, les taronges, fenomen, com s'exprimeixen a la vista de tothom. Fixeu-vos com aquesta màquina que hem vist habitualment en els supermercats i en bars, el que fa és traslladar-nos un missatge potentíssim mitjançant el llenguatge museogràfic. Quin és el missatge? Aquest suc és irrefutablement fresc. Estàs veient com... Això és una foto d'una d'aquestes naus de bricolatge. Fixeu-vos que funcionen com autèntiques exposicions. Aquí teniu tots els pinzells. Au, toqueu-los, no sé què, proveu-los, podeu mirar-los. Abans no eren així les ferreteries. Tu anaves i hi havia un mostrador, li demanaves a un senyor i el senyor entrava dintre. Però ara, a què aspiren aquestes superfícies? A que la persona del bricolatge conegui tot el que té a l'abast. En una intenció purament, d'una forma purament museogràfica. Mireu, ahí pot agafar-ho, pot tocar els pèls, no sé què, fins i tot t'ho pots portar i t'ho deixen tenir 3 mesos. O sigui, hi ha una intenció comunicativa del que tenen. Això us ho explicaré molt ràpidament. És un filtre d'una piscina? Sempre ho explico. Jo en aquella època, que tenim allà on visc una petita piscina, i en aquella època estava de president, i el senyor de manteniment estava molt enfadat perquè la gent no seguia la norma de posar-se el gorro i li omplien de pèls el filtre. Havien posat rètols, bueno, no en feien cas. Així que em diu ell, diu, se m'ha acudit una cosa i tal, si us sembla bé. Diu, posaré el filtre, no sé, aquest és el ple de cabells enredats i posaré un cartell. Filtre ple de cabells enredats. Doncs pues, ja anava molt bé, la gent baixava, què és aquesta merda? Hòstia, fixa't els pèls. I conversaven. O sigui, va fer una exposició amb l'objectiu de que la gent coneixés. Això ja ho passo, perquè si no seria molt... Això ho vaig agafar en un taller fa poc, és una targeta que et donen i que et permet veure el desgastat que està, perquè te van explicar si poden fer una reproducció real perquè la comparis. Bueno, ara ja entrem en matèria acabant, en la recta final. Com anem de temps, Guido? Bé? Sí. Bueno, us posaré algunes solucions concretes i ja més orientades al tema de les matemàtiques, d'acord? El més important és que aspirem, tenim sempre clar que el llenguatge museogràfic no serveix per comunicar mogollon de coses. Per això hi ha altres recursos. El llenguatge museogràfic és sutil, hem de ser poc ambiciosos. Penseu que el temps que dediquen les persones a les exposicions és poc, les idees han de ser 4. De vegades volem, com deia Voltaire, el secreto d'avorrir és querer decir-lo todo, d'acord? No aspirem a això. Definim bé els conceptes i cal que siguem poc, no ambiciosos, però poc exhaustius. Mireu aquest concepte. Cada vegada que tirem de la cadena, fem servir 6 litres d'aigua que sorprenentment ha estat potabilitzada. Això no ens adonem, que cada dia ens passa amb el que costa potabilitzar aigua i després la fem servir per... Això com es podria explicar mitjançant el llenguatge museogràfic? Ara podríem estar aquí molt de temps, però mireu una solució genial. Això és el tipus de recursos que fem servir. Aquí no cal dir gaire cosa més. Però clar, cal haver pensat una estona. El que no podem és resoldre amb un text, amb un vídeo, perquè sortim dels actius del nostre llenguatge. Això no sé si ho sabíeu. El Mediterrani el tenim ple gràcies al mogollon d'aigua que entra cada dia per l'estret de Gibraltar. Si no, ni els rius ni les pluges. De fet, ja va haver-hi fa molts milions d'anys una època que es va tallar, segurament ho sabeu,
i es va secar, pràcticament. Com podríem il·lustrar-ho? Això fa servir un model que també té la seva gràcia. Juga amb la metàfora d'una aixeta que contínuament en aquesta mena de mapa que tenia aigua real, aquí no es nota a la foto, doncs dona aquesta sensació de que contínuament ens arriba. Aquestes coses són reals, el que us explico són coses que m'he anat trobant. Aquest és una mica més forçat. Què es proposava? Sabeu que les taràntules, la muda de les taràntules és com una taràntula, segurament ho heu vist. Aleshores vam aconseguir una muda d'una taràntula i la ficàvem dintre d'una vitrina amb una ranura, dient, si tens aracnofòbia, ara és la teva oportunitat de tocar una aranya que saps que no et farà res perquè és una muda. Aleshores, clar, la gent experimentava amb por, però sabent, hòstia, tal, a veure. I amb aquesta idea, també, perquè veieu els recursos auxiliars, hi havia un petit vídeo on el Hobbit, sabeu que en una de les entregues lluita amb una aranya, un petit vídeo que reforçava aquesta idea, insistint en aquest concepte auxiliar dels llenguatges com el vídeo, dels llenguatges que no són el museogràfic. Aquesta és molt bona. Us heu de situar a finals del segle XIX. El missatge és, el ferro i l'acer seran bàsics en la construcció del segle vinent, que era el segle XX. I és veritat, i coincideix amb una època. La Torre Eiffel era això. És un producte museogràfic que aspirava en l'exposició universal a demostrar el que es podia fer només amb ferro i reblons. I acer i reblons. Després el van mantenir, es van estar a punt de desmuntar-lo, però ho van mantenir. Ara és un producte que en diuen metamuseogràfic, perquè ja té un valor com a peça en si mateix, però originalment tenia aquesta intenció. Sí, que bo. Clar, no havien comptat amb la resistència del ferro. Clar, està bé. Bueno, això sempre, això que dius, Guido, és una constant en molts invents, per exemple, fins que es fa el salt, per exemple, fixeu-vos, sempre s'explica, els primers cotxes, com es feien? Eren carruatges, i allà on hi havia els cavalls, treien els cavalls i posaven un motor de vapor. Aquesta pista falsa va durar molts anys fins que algú fort va dir, a veure, oblidem el que sabem sobre carruatges i comencem de nou, perquè és que si no, mai no. Us en recordeu la BlackBerry? Allò era un telèfon amb un teclat. Després ja hem fet el salt i hem dit, no, el que ens cal és un petit tablet que puguem parlar. I vam fer el salt quantitatiu, que és qualitatiu, que és el que deia el Guido. Si no, quedem sempre arrastrant les velles dinàmiques. Aquest és molt elegant. Tres boles de fusta, de plàstic i d'acer. Tu les toques i dius, ostres, aquesta està més calenta, aquesta està més freda. Ja sabeu que no és així, estan a la mateixa temperatura. La notem més freda, la de metall, perquè el metall absorbeix el calor de la nostra mà, mentre que la madera no ho fa i tenim la sensació de que és més càlid, però la temperatura és la mateixa. Aquest és una mica més abstracte. Aquest és un concepte que crida molt l'atenció als nens, no? Si dius, no, estem bevent el mateix aigua que bevien els dinosauris i que dintre de 3 milions d'anys veurà la gent, és que no hi ha més aigua que aquesta que circula, no hi ha més aigua, es va formar tota en un moment i entra i surt, però sempre la mateixa. Aquesta és una obra d'art contemporània que es diu Condensation Cube, d'un artista que es diu Hans Hack. La podeu veure aquí al MACBA, hi ha moltes en el món, moltes, 10. I és una meravella perquè no és més que un cub de metacrilat tancat que té dos dits d'aigua. Amb el calor ambiental,
l'aigua es condensa, arriba a les parets i plou entre cometes. Està completament tancat i funciona sol. És una forma perfecta d'explicar com l'aigua pues, condensa, puja i baixa, però sempre és la mateixa. Aquí sí que us voldria parlar del gran repte de tot el que s'ha dit en algunes disciplines. Per exemple, la química. La química mai no ha tingut un tractament adient mitjançant el llenguatge museogràfic. Per què? Per què penseu que és? Eh? Exacte. Molt bé. La química és una mena de física que succeeix a escala invisible. Ja ens ha fastidiat, perquè tot allò que no tingui un component tangible, el llenguatge museogràfic sempre li costarà captar-ho. Que no deixa ser un repte, que és el repte que aquí al MACA heu afrontat d'una forma magistral. Amb la química no hem pogut ensortir-nos. La major part de les coses són experiments de quimicefa malament fets perquè hi ha aquesta falta de tangibilitat. Però clar, això mateix es podria dir de tot el relatiu a les matemàtiques, que també són abstractes per naturalesa. Però aquí és on el gran repte, i jo us animo a continuar treballant també en això, és aplicar el que a mi m'agrada dir I+D+I museístic. És a dir, desenvolupar, pensar en coses. Les solucions museogràfiques no tenen per què ser immediates. Poden trigar, poden requerir d'un esforç, però és que són les bones les que requereixen d'aquest esforç. I quan un s'apropa a les matemàtiques sempre pensa, impossible, tu, com hem de fer una cosa tangible a partir de les matemàtiques? Doncs és possible. Aquest és un dels mòduls més magistrals. El teorema de Pitàgores, això és un intel·lectualment impecable. Sabeu com és, no? Són unes cubetes plenes d'una aigua i quan les fas girar veus que tota l'aigua que cap en aquesta cubeta i en aquesta altra omple justament la de la hipotenusa. És elegantíssim. A mi m'agrada moltíssim el del teorema de Tales, que pintes el teu òval en un mirall, el teniu aquí, i te n'adones que has pintat un òval molt petit. Clar, què és el que passa? La nostra imatge no està en el mirall, no està en la superfície del mirall. La nostra imatge està darrere. És que és fantàstic, és com una cosa d'Alicia en el País de les Meravilles. És a dir, darrere del mirall hi ha un món que realment en el vidre té el seu límit. Aquest és un element del Museu de la Ciència de l'any 81, quan va obrir, que a mi sempre m'ha fascinat. Es diu àngulo límit entre aigua i aire. No era més que una font de llum que llançava, que això és una cubeta amb aigua, i tirava quatre rajos de llum adequadament inclinats. El recte passava, aquest es refractava, aquest també, i arribava a un angle límit que tornava. I es veia absolutament allà de forma clara. Això està ara en el Cosmocaixa, la paraboloide de Flam. Poses un pes que distorsiona d'alguna forma, és una metàfora, tornant al que dèiem, és una analogia preciosa de la gravetat, distorsiona l'àmbit, diguem l'espai, i amb unes boletes tu pots veure com cauen fins que arriben al centre. És un altre element que a mi em sembla meravellós. Això és una petita bola d'oli. L'oli surt en l'aigua i s'enfonsa en l'alcohol. Aleshores hi ha una mescla d'aigua i alcohol a la qual està ingràvit. I ho pots aconseguir. Això està en el Cosmocaixa, ens va costar molt, però tu pots aconseguir una esfera ingràvida d'oli, que és aquesta que veieu aquí, perquè és una mescla adient d'aigua i alcohol. La gent no es creia que era una bola real, perquè estava allà tan fantàstica com si fos un planeta, i per això té aquest mecanisme que mou una mica la cubeta perquè es vegi com es tremola i com, perquè es vegi que és real. Això és una meravella. Exacte, o dels planetes. Exacte, sí. Exacte, sí. I...
Però fixeu-vos, ara que dius lo del dimoniet, fixeu-vos una cosa molt important. De vegades hem sobrevalorat la importància de tocar o d'actuar. De vegades està bé que participem en la producció d'un fenomen, però de vegades no cal. Tu pots veure certs fenòmens, només veure'ls sense fer res, per exemple una bombolla de sabó, i ja et resulta suficientment estimulant intel·lectualment, no cal que manipulis. En aquest cas, per exemple, l'Udion, amb una, no? L'Udion, també es diu l'Udió, l'Udion o Diablillo de Descartes, no? Només amb una petita pressió, el que desencadena és una fenomenologia molt interessant. I aquest any m'agrada molt, el coneixes? Fixeu-vos, aquesta, el X quadrat, quan gira ràpid, això heu d'imaginar que és un eix de gir, gira ràpid. Clar, on estan els valors negatius? Sí que existeixen. Com els representem? Amb un mirall. És fantàstica la idea aquesta. Aquí estan tots els valors negatius d'aquesta curva. El mirall ens dona l'oportunitat de representar números imaginaris. Aquesta foto no sé si es veu gaire bé, per mi és una de les coses més logrades de Jorge Wagensberg, que deixava caure una sèrie de petites bombolles i fixeu-vos com quan cauen són rodones i quan es van acumulant són hexagonals, demostrant-vos que és la forma perfecta per pavimentar. Fixeu-vos la feinada que estic tenint per explicar-vos aquestes coses, lo qual és lògic, perquè estic intentant amb paraules descriure els actius d'un llenguatge que no funciona amb paraules. És com si estigués intentant explicar amb paraules una pel·lícula. I a sobre corro el risc d'avorrir-vos. En fi, ara sí que ja acabo. Aquell llenguatge museogràfic, encara que no ho sembli, està absolutament en les beceroles. Hi ha moltíssima feina a fer. Aquesta feina d'investigació, no deixar una solució perquè tenim pressa o perquè sigui més barata, s'ha d'arribar a la millor solució. No caure ràpidament en el parany de la nota escrita del vídeo. Tota la tasca que esteu fent aquí amb els vostres miralls és importantíssima. Aquesta funció investigadora, molts museus, curiosament, no l'estan fent o estan optant per coses senzilles que al final són pan per avui i hambre per mañana. Aleshores, la clau de la feina museogràfica és investigar. I a sobre té el fantàstic estímul i l'apassionament de que estàs investigant en un món que sembla que tot està fet, en el llenguatge museogràfic està tot per fer. O sigui, és un món obert per tothom que vulgui dedicar hores, per tothom que vulgui desenvolupar una nova forma, una forma radical de comunicar i d'educar. I aquí sí que acabo. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.